Bon dia, sí, des de Pata Ràdio. Soc Anna Donat i vaig a fer unes preguntes a Patricia Suárez sobre el Dia de la Dona. Hola, Patricia. Bon dia. Celebres el Dia de la Dona? Per què? Sí, des que tinc ús de raó l'he celebrat cada any. És un dia per a reivindicar els drets de les dones, tot i que és molt trist haver de reivindicar-los. Però, en principi, sí, cada 8 de març intento celebrar-lo. Aleshores, consideres que és important i necessari, no? Per què és necessari celebrar el Dia de la Dona? Doncs tenint en compte que la societat d'avui dia i la d'abans ha sigut sempre tan masclista i ha tingut més rellevància ha tingut més importància l'opinió dels homes i la feina que aquests realitzaven, crec que és molt important visibilitzar el paper que fem les dones dins de la societat, no només com a mares o com a filles, sinó com a treballadores i sobretot com a ciutadanes. Podríem dir que n'hi ha professions com dona i de dona, d'home i de dona. Podries dir quines? O consideres tu que n'hi ha professions d'home i dona? Potser abans sí que hi havia més, però avui dia crec que hem arribat a un punt que les dones hem demostrat que som capaces d'aconseguir treballar en qualsevol ocupació, tot i que els homes no ens deixen en alguns sectors, i molt menys ocupar càrrecs executius importants. En grans empreses, les presidències i les direccions sempre són a càrrec dels homes. Però jo crec que les dones hem demostrat sempre que podem treballar en qualsevol ocupació i que és molt trist haver de demostrar-ho contínuament. Però et vaig a ficar un exemple. Per exemple, treballs de neteja en les escoles, els instituts. A soles veiem dones. Per què? Potser això s'hauria de preguntar als empresaris d'aquestes empreses. Jo sí que he vist que hi ha homes treballant en empreses de neteja. Potser sí que és cert que en centres escolars trobem més dones de la neteja, però haver-hi homes n'hi ha. Destacaries alguna dona del centre de l'IES La Patacona com important per al Dia de la Dona? Jo crec que totes i cadascuna de nosaltres ho som. Des de les alumnes fins a Carme, que és la nostra conserge i que està fent una tasca molt important, així com les companyes de secretaria.